tenir una història sempre ajuda a que els negocis tirin endavant. Per sort de nosaltres tenim molts turistes, però després tenim una clientela molt fidel. Vas a París o vas a Londres o vas a diferents ciutats i t'agrada veure la part més antiga o, jo diria, la part amb més experiència també. Cada vegada que hem de fer una obra i això no podem tocar-ho, això no volem tocar-ho, costa molt. Pots comprar moltes coses, però la història no. Jaume Doncós és abans que comerciant músic. Toca a l'Òdia, del músic català Lluís Jordà, que va fundar Casa Beethoven a les Rambles de Barcelona ara fa més de 100 anys. Especialitzat en partitures de tota mena, treballa colze a colze amb els seus dos fills. La botiga és la seva vida i junts lluiten cada dia perquè aquest establiment, amb encant, no abaixi la persiana. Us heu adaptat als nous temps, no? Amb les noves demandes dels clients? Home, això sempre s'ha fet, eh? Ara, per exemple, tenim Adele, però quan fa 50 o 60 anys va posar de moda, sobretot la partitura aquella Tercer Hombre, de la pel·lícula aquella també hi era, o Casablanca. O sigui, més o menys sempre, a l'època de fa 100 anys eren els coplets. Com definiríeu, doncs, aquest establiment? És una botiga? És un espai social? Home, en aquell moment, l'altre dia ho estava comentant també, que jo crec que és un espai social. Gairebé, jo no sé si venc partitures o potser parlo més amb la gent i comentem els problemes de tota mena, ja no només els musicals, sinó que gairebé els socials i polítics també en parlem perquè és la vida. Estem a la Rambla, que això ens fa també sobreviure. I aquí ens permet tenir des d'alumnes que comencen, des de professionals de tota la vida i, evidentment, els turistes, que també ens va molt bé, no? I venen aquí alumnes que han començat i els veus com el seu trajecte. També venen músics més coneguts per tothom, no sé, la Marina Rossell, el Paco Ibáñez, en Raimon, tots aquests músics, la Lloll Bertran passen per aquí. Vostè quan va comprar valora que tinguin molts anys els establiments? I tant, i a més que encara tinguin aquestes estanteries, aquests arxivadors, vull dir que hi puguis trobar coses molt antigues i que aguantin en el temps que estem. És compradora assídua d'aquí? Sí, sempre que puc vinc. De tota manera tinc molta sort perquè si hi ha una partitura que em falta, truco i em diuen si la tenen o no la tenen, llavors la vinc a buscar i sempre qualsevol partitura que he buscat me l'han trobat. Què venies a buscar avui? Venía a buscar unos libros para mi suegro, que vine a hacerle el favor porque iba a ir hasta Londres a buscarlos y dije, no, me paso por Beethoven, que lo tiene todo. Y bueno, a ver si sí, efectivamente lo tienen y ya lo he encargado. Quants anys fa que teniu aquest piano a la botiga? Home, aquest piano ja té 100 anys. I en aquest piano, doncs, igual que es fa els dissabtes a la tarda, que reuneixen uns amics nostres i comparteixen la música, toquen el piano, parlen, inclús algú porta galetes, doncs també al principis del segle també reunien músics d'anomenada i es troben aquí. Francisco Sancho és client de la barreteria Mil des del 1964 i vol trobar una gorra nova. Pues ahora vengo a buscar una gorra y que la quiero pues un poquito más oscura, tirando bien o azul marino o negro, pero jaspeado. L'establiment té gairebé 100 anys d'història. La Núria Arnau n'és la quarta generació i des de fa uns anys regenta el negoci familiar. Per aquesta botiga hi han passat molts barcelonins, turistes i gent coneguda. La Ingrid Bergman, l'Urrit, la Pilar Miró, dies abans de morir-se, el Martin Scorsese, la Scarlett Johansson, el Robert De Niro, i d'aquí Loquillo, bueno, moltíssims artistes. La Scarlett Johansson va agafar molt barret tipus home, així com molt divertida, molt simpàtica. L'Scorsese venia a buscar la típica boina xapela de tota la vida. El Robert De Niro no va comprar res. Les 2 o 3 vegades que he tingut que comprar un barret l'he vingut a comprar aquí, sí. Sap que és una botiga gairebé centenària aquesta? La connecta tota la vida, d'haver-la vist sempre aquí. Per això vinc, no te'n sabria situar gaires més a Barcelona. Y no es de Menorca, aunque lo parezca. Yo es que al principio me decía que ¿Dónde de es? Menorca. Este gorro pertenece a la antigua de Caudete de Albacete, de la fiesta de moros y cristianos. Valora que sigui una botiga gairebé centenària o centenària? Valoro todo lo que sea, que tenga raíces. O sea, la calle Fontanella tiene raíces, todo el negocio que se cierre és un disgusto. Un dels problemes dels establiments centenaris com aquest és el preu del lloguer, sobretot si els locals estan en ple centre de la ciutat. En aquest centre
o es posen aquestes grans marques o un comerciant normal d'aquí, del país, per dir-ho d'alguna manera, difícil ho té. Perquè són uns preus exorbitants. El local d'aquell costat havien arribat a pagar 12.000 euros. I a mi el fet de dir tot l'esforç de la família que per lloguer, per especulació, pel que sigui, se n'en vagi, és una cosa molt trista. La sala de mostraris és la joia de la corona de la capelleria. S'hi troben els complements més especials. El fet és que la Núria Arnau, a més de botiguera, és barretera, dissenya els barrets i els fa confeccionar. Deixo els barrets potser amb més renom de la ciutat i de sobte m'agafa gana. Can Culleretes, regentat per la família Agut-Manovens, n'és tot un referent. Té 226 anys d'història i, segons el llibre Guinness dels Rècords, és el restaurant més antic de Barcelona i el segon d'Espanya. Precisament per aquest tipus d'establiments amb solera, les reformes per mantenir l'essència original en són un dels principals maldecaps. No ens haurien d'haver posat tantes traves quan vam haver de fer la remodelació del restaurant, perquè ens va costar molts calés deixar-ho tal com era. Hi ha moltes coses que les mires i dius sí, és molt maco, però abans també era molt maco i no feia falta tanta renovació. El nom de Can Culleretes ve arrel de fer servir les culleretes de metall com a primer establiment aquí a Barcelona. La meva família, la família Agut-Manovens, el va comprar l'any 58 quan estava de traspàs, estava molt deixadet, però els avis el van reflotar amb amics que tenien del restaurant Agut i la gent i els clients van començar a venir. De fet, les parets de Can Culleretes plenes de fotos són el testimoni viu de qui ha menjat. Per aquí han passat personalitats com Plácido Domingo o Mario Cabré, o també la duquessa d'Alba o Iñaki Urdangarín. Ha canviat molt el tipus de gent que ve a menjar? Teníem una gent molt maca al principi nosaltres, perquè mira, si mireu els quadres que hi ha per aquí, però pintors, escultors, músics, a més ens van ajudar molt a nosaltres. Per mi. Aquests establiments centenaris no haurien de morir mai? Jo crec que no haurien de morir mai. De fet, hi ha països com els Estats Units, per exemple, que això ho preserven molt, no? Tot el que són les edificacions o els establiments centenaris no es pot tocar no només l'edifici, sinó el que hi ha al seu entorn. Somos de Málaga. ¿Ya habéis venido a Can Culleretes? ¿Por qué? Pues mira, nos ha recomendado un mozo de escuadra. Como ya somos mayores, no nos fiamos de cualquiera. Este era de los más antiguos, de los que tenían más solera, y en fin, también tengo que decirte de los que tenían relación calidad-precio bastante aceptable. Solem menjar el que es menja en aquesta casa, que ho tenem molt bé. Un menú, del menú, triem els canelons, triem els calamars a la romana. Si només fossin centenaris, si continuéssim fent-ho de fa 100 anys, o sigui, si s'haguessin quedat a 100 anys o 300 anys enrere, ja haurien tancat. Venir aquí és com venir a les Rambles, veure molta gent? Sí, però a més, normalment la gent sempre és diferent. Sí, no canvien ells, els de la casa. També a la Rambla de Catalunya s'hi troba una altra joia, la Ferreteria Bolívar. És una botiga però especial, ja que podem dir que també és un museu. Em rep la Bruna Bolívar, la propietària, la tercera generació, al capdavant del negoci. Quantes peces arribeu a tenir aquí? Perquè jo en veig moltes. Clar. Aparentment n'hi ha moltes, en veritat, per ser una ferreteria tenim 10.000 peces, que no és molt, però clar, són 10.000 peces d'especialització. Nosaltres estem especialitzats en ferratge. 10.000 peces, però potser una de les que té més carisma són aquests tiradors, que el disseny té més de 200 anys, no? Sí, abans quan parlaves de peces de museu, això d'aquí podria formar part de peces de museu o d'antiquari, perquè tot això d'aquí són models que nosaltres tenim de l'època del meu avi, que els portem a reproduir. El taulell aquest és original de l'època, aquest altre taulell també és original de l'època, i els calaixets també són... Bueno, els hem anat arreglant, evidentment, però la idea així de calaixets, que potser va començar amb caixetes, després van ser calaixos, ho mantenim igual. Fa molts anys que ve aquí? Sí, jo ja fa uns 20 i pico d'anys que vinc aquí regularment a comprar coses. Aquí hi trobes de tot i també una atenció personal satisfactòria. Comentaves que venien molts turistes i que es quedaven enamorats d'unes peces. Quines són? Sí, són unes peces del Gaudí que va fer ell, que són aquestes d'aquí, que és un espiell que està posat a la Casa Calvet i el tirador que tenen a la porta.
És una meravella de peça, restaurada, feta amb sistema artesanal, com es feia, com el que explicàvem abans. I, esclar, és una cosa que la gent no troba. A part de que expliques que ho va fer el Gaudí, i, tothom queda enamorat. S'ho emporten de souvenir. S'ho emporten, sí, per casa seva. Can Culleretes, Casa Beethoven, la Barreteria Mil o la Ferreteria Bolívar són 4 de les 80 botigues centenàries que hi ha a Barcelona. Saben que tenen entre mans un petit tresor i es mostren disposats a lluitar perquè la ciutat continuï amb el mateix encant. La meva idea de futur, en plan així una mica visionari, seria que fos una mica un petit museu. Seria bonic per conservar aquestes coses que diem que mantingui la personalitat, la ciutat. Jo ja he passat lo dolent, perquè es diuen que normalment la primera ho aixeca, la segona s'ho poleix i la tercera ho ensorra, diuen, no? Jo com que ho he passat, ja estic a la quarta, espero que sigui una altra vegada la que tira amunt. Un centre comercials de ciutats en què són iguals que Roma, igual que el de París o igual que... Per mi no té gràcia. Té gràcia mantenir uns certs comerços que mantenen una certa especificitat. La gent es fa gran i la clientela nostra és una clientela jubilats, molts, que es van fent grans, la gent va deixant de venir, però les noves generacions podrem amb tot.